La pandèmia ha fet replantejar els diferents plans de mandat dels nostres ajuntaments. Les qüestions derivades del Covid-19 fan que avui haguem de replantejar, haguem de revisar, haguem d'actualitzar i haguem de reprioritzar les diferents accions que ens vam comprometre amb la ciutadania per tal de ficar-les al dia amb la línia dels objectius de desenvolupament sostenible, però també amb la línia de la transformació productiva i modernització del nostre país des de l'accent municipalista. La implementació de les diferents convocatòries de fons europeus seran una gran oportunitat per fer una Catalunya avançada amb un accent municipalista. Des de l'Associació Catalana de Municipis, amatents a tots els canvis i transformacions que hem de fer per donar resposta a la sortida de la crisi sanitària, però també econòmica i social, i que ningú quede enrere, hem organitzat un nou debat municipalista per parlar de la reactivació econòmica des del municipalisme, que representa la força de la gent del nostre país. Des del municipalisme català i després d'esta crisi que estem vivint com a conseqüència de la pandèmia de la Covid, apostem per l'impuls econòmic de la nostra societat, però apostem per una transformació de l'economia de la nostra societat. Hem d'aprofitar per a canviar de model, hem d'anar a un model més sostenible, a un model més resilient, a un model més igualitari, a un model econòmic que no deixi cap territori atrás, a un model econòmic que no deixi a cap família atrás. Per tant, hem d'aprofitar la sinergia del moment, hem d'aprofitar també els recursos extraordinaris del moment per apostar per una economia circular, per una economia, en definitiva, en benefici de tota la societat. Una societat, la catalana, que entre tots l'hem de tirar endavant i estic convençut des del municipalisme català que ho farem.